Ens expliques aquest llibre, com funciona? Ens l'expliques? Sí. Va, explica. Aquest llibre és el llibre gegant de les lletres. Quina paraula ens ve la primera? Abella. I com funciona aquest llibre? Ens l'expliques? Però primer què hem de fer? Explica-ho tu amb les paraules. Treure el blanc. Què hem d'anar fent? Anar traient que Com? no puguis passar una. Hem d'anar? Anar traient que no passis cap. Però hem d'anar buscant què? Les lletres. Vale, les lletres. Aquí. Molt bé. Perquè tu quina paraula estàs fent? A veure, què posa aquí? Abella. Molt bé. Oh, però jo veig A. On està la que ens toca ara? És la E. L'hem d'anar buscant fins trobar-la, no? Vosaltres què en penseu, la resta? Va com de l'abecedari. Ah, està ordenat, t'has donat compte. Molt bé, Marc. És com l'abecedari que anem aprenent cada setmana una lletra, no? Ara quina toca? Ara quina toca? Aviam. Molt bé, la doble L. Així. Ara ho farem nosaltres amb el nostre. Mireu que maco aquest petitet. Que el veieu, aquest petitet. Aquí. Sí, ara repartirem i jugarem. Molt bé. Veus? Vosaltres també, en el vostre llibre petit, anireu buscant fins a trobar tota la paraula sencera. En aquest cas és abella, però podem jugar amb la paraula que vulguem. Jo jugaré per l'última. Així, no, em dic que sempre comencem per la primera. I aquesta, com que aquesta paraula, quantes lletres té? A veure, compta-les. 2, 3, 4, 5, 6. Vale, com que té 6 lletres, aquesta la deixem sense cap lletra, la deixem així amb el color. Molt bé. Molt bé, el Quique. Gràcies. Ara provarem nosaltres amb el nostre llibre petit. Que esteu preparats? Teniu ganes? Doncs va.